Segurament haureu sentit l'expressió que el futbol és un esport d'homes. Històricament ha sigut així i sovint es creu que el futbol femení és una cosa més moderna, però la realitat és molt diferent. A finals del segle XIX i inicis del XX, el futbol femení ja movia molta gent malgrat haver de lluitar contra prejudicis i una societat que les considerava incapaces de jugar. Avui parlarem dels seus orígens a Espanya, amb un equip pioner i dues jugadores que van trencar les normes. 100 històries de futbol. Episodi 13. Un esport per tothom. Si ens situem a inicis del segle XX, ens trobem una societat on l'esport era pels homes i les dones eren considerades inferiors físicament. Que elles participessin en una cosa com el futbol feia que més d'una es posés les mans al cap. Es definia l'activitat física com masculina i perillosa, i pels més puristes, en el pitjor sentit de la paraula, elles no havien de trepitjar la gespa d'un terreny de joc. Ja existien dones exitoses en altres esports com el tennis o el patinatge, així que el futbol es va convertir en la gran esperança per a alguns de mantenir un ambient purament masculí. Prenent inspiració del que arribava d'Anglaterra, que ja comentarem en un futur, tot va començar a canviar al juny del 1914 a Barcelona quan Paco Bru, que jugava a l'Espanyol i que també havia passat pel Futbol Club Barcelona, va impulsar el primer club femení de l'Estat. Es va anomenar Spanish Girls Club i Jack Greenwell es va convertir en el primer entrenador. Greenwell en aquell moment era l'entrenador del primer equip masculí del Futbol Club Barcelona i pocs anys abans havia jugat al Sir Thomas Lipton Trophy de l'any 1909 amb el West Auckland com a jugador convidat. L'anglès continua sent l'entrenador més longeu de la història dels culers amb 10 anys consecutius a la banqueta, on va guanyar 2 Copes del Rei. Els inicis van venir envoltats d'insults i de problemes. La paraula marimacho es va fer servir molt per definir les jugadores i molts homes van lluitar perquè el club morís al poc de ser creat. Aquests eren pares, marits o familiars que posaven el crit al cel quan Bru va imposar que juguessin amb roba còmoda, molt similar a les equipacions masculines. No se sap del cert si van acabar donant el seu consentiment o si simplement les jugadores i Bru van decidir fer el que els hi donava la gana. Sigui com sigui, la polèmica no va acabar aquí. El club tenia la peculiaritat de tenir 2 subequips dins de la seva estructura interna, el Montserrat i el Giralda, anomenats així en honor a la icònica serralada catalana i a la torre de la Catedral de Sevilla que porten els mateixos noms. Poc després de la fundació, els 2 equips es van enfrontar en un partit en benefici de la Federació Femenina contra la tuberculosi. Paco Bru va ser l'àrbitre i va aconseguir que es disputés al camp del carrer Indústria, propietat del Futbol Club Barcelona. La victòria va ser pel Giralda per un ajustat 2-1 i es considera el primer partit de futbol femení tant a terres catalanes com espanyoles. A la graderia estava el capità general de Catalunya, César Víctor Augusto del Villar, i la seva filla Carmen. Segur que això va fer que molts aficionats que s'oposaven al partit es quedessin als seus seients i no generessin grans aldarulls. Les reaccions a la premsa, com era d'esperar, no van ser gaire positives. El Mundo Deportivo va publicar un article que contenia el següent text. Aquesta primera actuació de la dona al viril futbol no ens va satisfer, no només pel seu poc aspecte esportiu, sinó també perquè les descendents de la mare Eva les obliga a adoptar tan poc adequades com antiestètiques posicions que eliminen la gràcia femenina. I el Diluvio deia que la impressió general produïda pel partit és que el sexe femení no permet les característiques ràpides que exigeix el joc. Això no va frenar l'Spanish Girls Club, que dies després del seu primer partit va iniciar una gira per algunes ciutats catalanes com Sabadell, Mataró o Reus. El diari El Diluvio va anar canviant la seva opinió al respecte en cròniques dels següents partits. En tot el trajecte, el pas dels 2 equips va ser presenciat per una enorme multitud. I continuant així, d'aquí a molt poc temps podran lluitar amb els segons equips o equips infantils, perquè si no arriben a tenir la força de peus dels homes, en canvi, combinen molt bé, tenen molta picardia en totes les jugades i tenen, sobretot, molta afició i amor propi. Paco Bru no va trigar a substituir a Greenwell com a entrenador. Segons Bru, Greenwell va abandonar la seva posició degut, en part, als comentaris que rebia per part de les mares autoritàries d'algunes jugadores. Tots 2 van trobar-se 20 anys més tard a les banquetes d'una final de Copa del Rei. El Real Madrid, entrenat per Paco Bru i liderat per Ricardo Zamora i Josep Samitier,
Va vèncer el València, entrenat per Jack Greenwell, per 2-1. Bru també va entrenar la selecció peruana durant la Copa del Món inaugural del 1930 i la llegenda diu que en el seu primer partit com a àrbitre es va posar un revòlver amagat als pantalons. Quan un jugador el va veure, Bru va respondre dient que volia que el partit fos tranquil. Amb el Spanish Girls Club a l'alça es volien organitzar partits entre equips masculins i femenins, però el club no va durar prou temps per veure aquesta idea fer-se realitat. Estava prevista una gira per altres ciutats espanyoles i pel sud de França, però l'esclat de la Primera Guerra Mundial ho va impedir. El club es dissolia poc després, però l'esperit no havia mort. Uns quants anys després, dues joves van voler trencar el sistema i ho van aconseguir. Elles van voler jugar sense ser percebudes com a inferiors, sense que el fet de ser dona fos un impediment. La primera protagonista és Irene González, nascuda a la Corunya el 26 de març del 1909. De ben petita, el seu passatemps preferit era sortir al carrer i jugar a futbol amb els nens del seu barri. Això no feia mal a ningú, però no va agradar gens al seu pare, un policia que a vegades se l'havia portat d'algun camp a crits i estirant-la dels cabells. El futbol estava prohibit a casa seva, almenys per ella, però quan Irene tenia 15 anys, tota la seva família havia mort i només continuava viva la seva germana gran Delfina. El dolor de la pèrdua va ser molt gran, però va poder deixar més espai per l'esport. Aquell any va començar a jugar de davantera per alguns equips locals i allà on anava rebia insults i crítiques que li deien que jo no era un espai per dones. Irene González no va fer cas, va decidir canviar de posició i es va posar sota els pals. Com a portera no ho feia gens malament i es repartia els minuts amb Rodrigo García Vizoso, que acabaria jugant al Real Madrid. Per ella, allò era una competició molt sana i animava enèrgicament a García Vizoso quan aquest jugava. A la porteria també va començar a construir una personalitat de líder, sent molt vocal amb els defenses i no tenint por de lluitar una pilota dividida. El seu ídol era l'abans esmentat Ricardo Zamora, el gran porter espanyol del segle XX. En honor a ell, González tenia una nina amagada a la xarxa, copiant una superstició que Zamora tenia. Tan sols un any després, Irene González va marxar dels clubs pels quals jugava i va crear el seu propi, l'Irene Futbol Club. Ella era la responsable i exercia el rol de capitana en una plantilla on ella era l'única dona. L'equip es movia per terres gallegues i jugava partits amb clubs locals de baixa categoria a canvi d'una mica de diners. A l'Irene Futbol Club es va anar fent popular, arribant a jugar partits d'exhibició com a previ als enfrontaments oficials del Deportivo de la Corunya i venent moltes entrades en un partit contra els suplents del Racing de Ferrol. Part de l'èxit de l'equip venia gràcies a un article que la revista Galícia havia publicat al febrer del 1925. El text comentava el creixement del futbol femení com una cosa positiva, i això va despertar les feres, que van saltar ràpidament a criticar. Una fotografia que li havien fet a González, recolzada contra un pal imitant a Zamora, es va fer popular i es va penjar en tendes de la seva ciutat natal. Uns mesos després, l'Irene Futbol Club va organitzar un torneig entre 18 equips de la zona. Més mitjans van anar fent-se ressò i el club va continuar amb el seu creixement, però Irene va abandonar els terrenys de joc al maig del 1927. La jugadora havia emmalaltit de tuberculosi durant una epidèmia a Galícia i va haver de vendre objectes i botes per a poder pagar-se un tractament. Curiosament, era la mateixa malaltia que havia motivat el primer partit femení uns anys enrere. El seu estatus d'heroïna local va fer que molts veïns contribuïssin econòmicament i González va poder viure una mica més tranquil·la. Però la malaltia no va marxar i la vida d'Irene González va esvair-se el 9 d'abril del 1928. Tenia només 19 anys. La mort significava el final de la seva vida, però no el de la seva figura. Continua sent una inspiració a Galícia, on té un carrer i un torneig amb el seu nom. També es va crear un càntic en el seu honor, popular entre les noies joves de la zona. Mama, futbolista vull ser. Per jugar com l'Irene, que juga molt bé. Mama, quan sigui gran, guanyaré molts diners jugant a futbol. Ana Carmona Ruiz, l'altra gran lluitadora d'aquest capítol, va néixer a Màlaga el 16 de maig del 1908, 10 mesos abans que Irene González. Ella va passar els primers anys de la seva vida al barri de Caputxinos, proper a la costa, ja que el seu pare era estibador. Allà va presenciar com els mariners britànics jugaven a futbol un cop desembarcaven i es va enamorar de l'esport. El seu pare se'n va adonar i va considerar que havia de prendre una decisió per allunyar-la de les males influències que la incitaven a jugar a futbol. La solució va ser enviar-la a Vélez Màlaga, un municipi situat més a l'interior on vivien els seus tiets. El que el seu pare potser no sabia era que Nita, així la coneixia tothom, ja havia començat el seu camí com a esportista. D'adolescent havia jugat amb l'Sporting Club de Màlaga,
Ho havia aconseguit entrant a l'equip com a ajudant del massatgista Juanito Marteache i va acabar encarregant-se de portar i rentar la roba dels jugadors abans i després dels partits. En això l'ajudava la seva àvia, que era qui rentava i cosia les samarretes i pantalons. El seu pas futbolístic a la ciutat de Màlaga va implicar nombrosos insults i Carmona era perseguida pel simple fet de jugar en un equip d'homes. Quan va canviar de localitat, ella va voler continuar jugant, però havia de trobar una solució per fer-ho sense tenir problemes. Nita va veure que s'havia de camuflar entre els homes, així que va decidir disfressar-se com ells i jugar sense aixecar sospites. I així va ser. Al Vélez Club de Futbol, Ana Carmona es va fer passar per un jugador masculí més. S'amagava els cabells llargs sota una boina, es posava un embenat als pits i vestia amb roba unes quantes talles més grans del que tocaria. Amb això va aconseguir passar desapercebuda i jugar sense problemes, però els seus companys d'equip sí que coneixien el secret que amagava. Li van posar un segon sobrenom, Veleta, panell en català, per la facilitat en què podia canviar d'aparença. Els homes que compartien el terreny de joc amb ella no els convenia pas revelar la identitat de Nita. Ella era la millor jugadora de l'equip, destacant tant en l'aspecte tècnic com en el físic. Molts d'ells van intentar protegir-la del que li passaria fora de la gespa si es descobria el que amagava, però 100 anys enrere, perseguir dones era una prioritat per molts ciutadans. Quan va sortir a la llum que el gran talent del Vélez era una dona, molta gent va protestar i Nita va patir insults i escridassades constant allà on anava. No només li van prohibir tornar a jugar, sinó que també li van rapar els cabells i la van tancar a casa en arrest domiciliari. La justificació per totes aquestes accions era que Carmona estava alterant l'ordre públic. Privada de l'esport que tant estimava i de qualsevol mena d'activitat fora de casa, Nita va anar perdent les forces de lluitar i als 32 anys va morir al seu llit a causa d'un tifus. Va ser enterrada amb la samarreta del seu primer equip, l'Sporting Club de Màlaga. La vida d'Ana Carmona va quedar perduda durant molts anys, però va ser rescatada pel periodista Jesús Hurtado en el llibre 75 anys de futbol a Vélez. Des d'aleshores, el seu nom i la seva lluita ocupen un lloc al costat d'Irene González. A mesura que ens apropem cronològicament a la Guerra Civil i al franquisme, també ens situem més propers a una etapa on el futbol femení va ser pràcticament esborrat del mapa. Però abans de l'esclat de la guerra, encara podem trobar alguns equips que van apostar per l'esport entre les dones. Un club que ho va fer de manera bastant exitosa va ser el Club Femení i d'Esports de Barcelona, fundat l'any 1928 per les germanes Teresa i Josefina Torrents i Enriqueta Sèculi. 14 anys abans, la idea de Paco Brum a l'Spanish Girls Club va ser crear simplement un equip, però ara estem parlant d'una institució, la primera a tot l'estat espanyol dirigida exclusivament a les dones. El futbol no estava inclòs en els esports que s'hi practicaven, que eren natació, gimnàstica, atletisme, esgrima, tennis, bàsquet, patinatge, excursionisme i hoquei. Però la creació d'una entitat com aquesta també forma part de la història de l'esport femení a Catalunya i a Espanya. Les seves 3 impulsores volien que el Club Femení d'Esports de Barcelona fos molt més que un espai on poder practicar l'activitat esportiva. Amb uns ideals europeus van apostar per fomentar el desenvolupament cultural i intel·lectual de les seves membres, i és per això que Enriqueta Sèculi va voler batejar el club amb una lletra I entre femení i d'esports. Si la traiem, el significat canvia molt. Ella també va escriure nombrosos articles a diaris locals creant seccions com L'esport i la dona, on promovia els ideals del club. També es va voler que fos accessible al màxim nombre de gent possible, fent que la militància tingués un preu baix i assequible per la majoria de gent. I va funcionar. Un any després de la creació, el club ja tenia més de 1.000 persones associades. L'any 1931 es va fundar el Liceum Club, molt similar al Club Femení i d'Esports de Barcelona i que va tenir com a membres alguna de les dones catalanes més importants de l'època, com Carme Montoriol, Elvira Augusta Lewi, María Luz Morales o Ana María Martínez Sagi, entre d'altres. El franquisme va suposar la desaparició de totes dues entitats, ja que els ideals que intentaven promoure no es consideraven correctes. La secció femenina del govern s'encarregava d'assegurar-se que això continués així i que els seus valors no quedessin tocats. Però, evidentment, seguia havent-hi dones que volien jugar a futbol, encara que ho havien de fer en la clandestinitat. Barcelona va ser una de les ciutats on més es va viure aquesta rebel·lió futbolística. A finals de la dècada dels 60, el govern de Franco va anar perdent una mica la força que tenia i el futbol femení va tornar a aparèixer al mapa.
El 1970 es va crear la Selecció Nacional Femenina, però el president de la Federació Espanyola del moment, José Luis Pérez Payá, que havia sigut futbolista, va rebutjar la invitació a participar en la Copa del Món Femenina inaugural de l'any 1971. La seva justificació va ser que el futbol no era gaire femení des del punt de vista estètic i la dona, en samarreta i pantaló, està molt desfavorida. Barcelona va tornar a ser el centre de la història del futbol femení l'any 2022, quan el Futbol Club Barcelona va omplir l'antic Camp Nou amb 91.648 persones per veure un partit de la Champions League femenina contra el Wolfsburg. Aquesta és la xifra d'espectadors més elevada en un partit de futbol femení organitzat per la FIFA. L'únic partit que el supera va ser durant la ja esmentada Copa del Món del 1971, que curiosament no va tenir la participació de la FIFA. Ja hem vist que a la FIFA no li agraden gaire les coses que s'organitzen fora del seu control. La final de la competició a l'Estadi Azteca de Ciutat de Mèxic va ser presenciada per prop de 110.000 persones, que van veure com Dinamarca guanyava les anfitriones per 3-0 amb hat-trick de Susanne Augusten, de tan sols 15 anys. Gràcies per escoltar aquest episodi. En el següent parlarem d'un jugador que, malgrat tenir un passat en el bàndol equivocat, va trobar la redenció sota pals.